Benvinguts al Friki Online, càpsula 470. Ens anem a Panini, ens anem a Marvel i ens anem als superherois. Amb una nova superheroïna, Seda. Bé, nova no, perquè ja havia sortit d'altres llocs, però ara té col·lecció pròpia. Com veiem, a la coberta i pel nom, això tira molt a Spider-Man. Una noia jove que viu amb el seu germà, amb un comparteixen pis a Nova York, i que treballa pel Daily Bugle, treballa per JJ Jameson. Treballa de periodista, evidentment, igual que Spider-Man. Al mateix temps, té superpoders i té aquest altre ego, que alter ego, que seria ser aquesta superheroïna. De què va la història? Doncs, a veure, aquí els autors, Go, en el guió, la guionista coreana, igual que el personatge, Miyazawa i Herring en el color. La part gràfica realment funciona molt bé, és aquest còmic d'estil ja més juvenil, amb un toquecillo que ens pot recordar una mica el manga, però no, evidentment, és un còmic de superherois, però sí ambientat amb aquest rotllo coreà, ja que la noia és d'ascendència coreana, i es fica en unes... De què va la història? Doncs hi ha unes... Comencen a assassinar tríades i màfies asiàtiques. Qui les assassina? Un dimoni molt xungo, un pinta de gat. Però aquest dimoni treballa per algú. O això, aquest algú es pensa que treballa per ell. Algú que vol acaparar totes aquestes màfies. D'aquí ve aquesta història, on tindrem personatges i sorpreses tota l'estona i, sobretot, molta acció. A l'interior tenim les cobertes netes i, al final, res, al final, una miqueta de portades, cobertes alternatives i il·lustracions, com sempre ens tenen acostumats en aquests recopilatoris Marvel. Realment és divertit, és fresc, és un còmic simpàtic, que a més que ja és un personatge que ja hi és, però comencen aquí les seves aventures i en aquí podem començar a conèixer tot el seu entorn. Aquesta relació de treballar en el diari i fer de superheroi, aquesta dicotomia, que en el contrari que Spider-Man, que JJ Jameson l'odia a mort, en aquesta Seda li cau molt bé i fins i tot li demana que sigui la seva guardaespatlles, sense saber la identitat real de que la noia Moon treballa per ell també en el diari. Molt divertit, acció, amb algunes pàgines bastant espectaculars, com n'hi ha alguna per aquí que va en una zona que intenta d'unir les màfies i els convida tots en unes saunes, que és bastant espectacular, on ella va intentant de passar per tot arreu. O sigui, és una doble pàgina, però amb seqüència, que realment està molt, molt currada. Nova superheroïna per tots els públics, Seda de Marvel, publicada per Panini. Salut i a llegir còmics.